venim a posar en valor avui és aquesta obra ambiental. Tot això que volem fer, tot aquest desenvolupament d'infraestructures, necessita, evidentment, d'un bon encaix ambiental. No ho concebem de cap altra manera, en totes les seves dimensions. I el que és protegir el medi natural i la biodiversitat del riu Llobregat davant de la Ricarda és especialment sensible. No? Aquí vam detectar, efectivament, en el seu moment, aquesta nidificació d'espècies protegides i, per tant, vam definir aquesta protecció que a més s'ha resolt d'una manera fantàstica amb la intervenció arquitectònica. És una obra modesta en si mateixa, són 250 metres arrodonint i 1.700.000 euros, inclús amb l'IVA ja, i per tant és obra modesta si tenim en compte les dimensions de les obres que venen. Penseu que el node ferroviari i els accessos són 600 milions d'euros, és una obra modesta però molt important. No podríem tirar endavant l'obra dels accessos i el node ferroviari sense aquesta. I el que intentem doncs, és que això formi part d'una manera d'entendre el port i l'economia. Felicitats, perquè és una obra que està en el vostre territori i ens ha d'ajudar aquest objectiu de descarbonitzar la nostra activitat i de fer-ho de manera que tingui doncs, una cura molt directa del medi natural i la biodiversitat. Us l'entreguem, pràcticament. Vosaltres ja sabeu que la relació de la ciutat del Prat, almenys la història recent de la ciutat del Prat, s'explica també per la seva relació amb les infraestructures, no? El port, l'aeroport. Ja sempre tenim aquesta mirada, sabeu que el Consorci per la Protecció dels Espais Naturals s'apreta molt, i, per tant, tot el que sigui aquesta mirada que té el port, com vol créixer el port, no? D'una manera sostenible, descarbonitzant, tot això. Per nosaltres és una gran notícia i si a més hi ha doncs, aquesta sensibilitat no només ambientalista sinó paisatgística també, doncs per nosaltres és una gran notícia i n'estem agraïts. Molt bé, moltes gràcies.